L'Estat com a organització política de la societat. 1. L'Estat. L'Estat és el conjunt de les institucions creades per regular la vida i l'activitat de les persones que viuen en un territori delimitat i comú i que estan governades per unes mateixes lleis sota un mateix poder. El territori. Els estats posseeixen un territori sobre el qual exerceixen el seu poder. El territori estatal acostuma a estar ben delimitat per unes fronteres que permeten distingir-lo d'uns altres estats. Més enllà dels límits marcats per les fronteres, l'Estat no hi té sobirania i, per tant, no hi pot adoptar decisions ni imposar-se'n per la força. Si aquestes regles de sobirania no es respecten, es produeixen conflictes entre estats. La població. Les persones que viuen al territori d'un estat estan sotmeses al seu poder i a les seves lleis, els drets i les obligacions que afecten per igual a tots els ciutadans. Les persones vinculades a un estat no han de compartir necessàriament uns mateixos drets socials, polítics i culturals. És habitual que en un mateix estat convisquin persones de cultures diferents i fins i tot de nacionalitats diverses. El poder. Allò que caracteritza l'estat és el dret d'exercir el poder. En l'exercici del poder, l'estat ha de realitzar un seguit de funcions de caràcter divers. Establir lleis que regulen les relacions socials de la població dels estats. Als països democràtics, aquestes lleis són elaborades al Parlament. Vigilar el compliment de les lleis i administrar la justícia a la societat per mitjà del poder judicial. Mantenir l'ordre a l'interior del seu territori i vetllar per la seva seguretat exterior. Amb aquesta finalitat disposa de forces i cossos de seguretat, policia i exèrcit. Desenvolupar la política exterior, és a dir, establir relacions internacionals amb uns altres estats. Recaptar impostos, amb els quals l'Estat financia els serveis i les infraestructures estatals. Proporcionar les ajudes per fomentar la igualtat entre els diferents territoris que l'integren i estableixen les prestacions de la seguretat social. Dirigir l'economia per mitjà de lleis que regulen l'activitat empresarial i el mercat laboral. I administrar els serveis públics com l'educació i la sanitat i gestionar les infraestructures i els equipaments col·lectius, com carreteres, autopistes, ferrocarrils, ports, aeroports, pantans, etc. L'exercici del poder, la democràcia. Com s'exerceix el poder? Al llarg de la història, els estats han exercit el poder de maneres molt diverses. Sovint s'han considerat que el poder correspon a una sola persona, que hi accedeix per herència o per uns altres mitjans no electius. Al segle XIX es defensava el sistema democràtic d'elecció dels governants, però només participaven en les eleccions els qui pagaven impostos, perquè es consideraven que només aquestes persones estaven capacitades per saber allò que era adequat per al govern de l'Estat. També les dones n'estaven excloses. Als estats democràtics actuals, l'elecció dels governants la fan els ciutadans i les ciutadanes majors d'edats, perquè la sobirania, és a dir, l'exercici del poder, resideix en el poble. Elements dels estats democràtics. Un estat democràtic és quan els ciutadans i les ciutadanes participen en les tasques de govern. La democràcia és directa quan els ciutadans reunits en assemblea o per mitjà d'un referèndum prenen decisions. Com que l'exercici de la democràcia de manera directa és difícil de dur a terme, la democràcia sol ser representativa, és a dir, els ciutadans i les ciutadanes designen per mitjà d'eleccions que els exerciran la sobirania en el seu nom. Les persones elegides formen el Parlament, que elabora i aprova les lleis i elegeix el president del govern i els titulars d'altres organismes i institucions. Les eleccions. Perquè unes eleccions siguin democràtiques, han de complir aquests 4 requisits. Han de ser lliures perquè els ciutadans i les ciutadanes puguin presentar-se com a candidat i desenvolupar la campanya electoral. Han de ser plurals, és a dir, han de presentar diferents opcions. S'ha de fer per un sufragi universal.
Això significa que ha de participar-hi com a electors tots els ciutadans majors d'edat, sense cap tipus de discriminació per raons econòmiques o de sexe. Han de ser periòdiques, de manera que els candidats elegits han de sotmetre's a noves eleccions cada cert temps, per comprovar si la ciutadania els atorga novament la seva confiança. Els partits polítics, en una democràcia hi ha llibertat d'opinió i generalment no hi ha acord sobre la manera de governar. Per això es formen els partits polítics, que són els canals a través dels quals els ciutadans solen participar en la vida política. Els partits ciutadans, els seus programes electorals, que recullen els objectius que es proponen d'assolir si accedeixen al poder, i els candidats i les candidates que concorren a les eleccions. Els ciutadans, amb el seu vot, elegeixen una de les opcions polítiques o voten en blanc. Segons els resultats obtinguts, correspon a cada partit polític un nombre de determinats diputats que defensaran al Parlament els punts de vista del partit respectiu. La divisió de poders. En els règims democràtics existeix la divisió de poders perquè no hi hagi cap institució que acapari tot el poder. El Parlament elabora i vota les lleis, fa la funció legislativa i controla l'acció del govern. El govern determina la política a seguir per l'Estat i aplica a través de l'administració. Fa la funció executiva. El poder judicial aplica les lleis, jutja els conflictes entre els ciutadans i castiga els qui no compleixen la llei. Estats democràtics i estats no democràtics. Diferents tipus d'estats democràtics. Els estats democràtics presenten diferents modalitats. Poden ser monarquies o repúbliques, estats liberals o socials i estats centralistes o descentralitzats. Monarquies i repúbliques. Alguns estats democràtics són monarquies parlamentàries. En aquests estats, la màxima autoritat la té el rei o la reina, però la sobirania la té el poble. Els reis fan la funció de cap d'estat, però no governen i han de jurar fidelitat a la Constitució. Els seus càrrecs són vitalicis i hereditaris. A Europa, països com el Regne Unit, Bèlgica, els Països Baixos, Suècia i Espanya són exemples de monarquies constitucionals o parlamentàries. Uns altres països democràtics són repúbliques parlamentàries. En aquests estats, les funcions de cap d'estat les fa el president de la república, que és elegit per la ciutadania. El govern d'estat queda a les mans del primer ministre o president del govern. A Europa, països com Àustria, Itàlia, França o Polònia són exemples de repúbliques parlamentàries. Estats liberals i estats socials. Un estat liberal procura no interferir en l'economia de les empreses, ni en les relacions socials. Considera que l'economia ha de funcionar segons les pròpies regles i segons la llei del mercat. És a dir, creu que l'oferta i la demanda regularan els preus i les condicions laborals, i que això crearà riquesa i treball per a tothom. Un estat social defensa la necessitat d'intervenir en alguns àmbits econòmics i socials. Amb aquesta finalitat, posa en marxa una sèrie d'instruments com ara pensions, subsidis d'atur, sous base, sanitat pública, ensenyament obligatori, que pretenen aconseguir la igualtat més gran possible entre tota la ciutadania. Estats centralistes i estats descentralitzats. Un estat exerceix el poder d'una manera centralitzada quan les decisions que afecten els territoris que integren l'estat les pren el govern central. Aquest és el cas de països com França i Polònia. Un estat exerceix el poder d'una manera descentralitzada quan el comparteix amb els diferents territoris que l'integren i delega competències.
Alemanya, amb la seva organització en Länder, és un exemple d'estat descentralitzat. Estats no democràtics. Assolir la democràcia ha estat una tasca llarga i difícil i ha suposat un gran nombre de conflictes polítics i socials. Tant en el passat com en l'actualitat, hi ha països on el poder l'ha exercit o l'exerceix una sola persona o un grup privilegiat, que decideix segons els seus interessos. Això és el que passa en els casos següents. La monarquia absoluta. En aquella en què el rei concentra tot el poder, dicta lleis, governa i jutja, o elegeix directament les persones que han d'exercir aquestes funcions en nom d'ell. Aquests monarques afirmen que actuen en nom de Déu. Són exemples de monarquies absolutes d'Aràbia Saudita i Oman, a Àsia. La dictadura. És un règim en el qual una persona, amb el suport d'un partit polític, d'un grup ètnic o de l'exèrcit, governa amb un poder absolut. Les dictadures han sovintejat els països de l'Amèrica Llatina i actualment n'hi ha molts països africans i asiàtics. 4. L'estat entre la globalització i la regionalització. 4.1. L'estat com a organització política sobirana. La característica principal de l'estat és l'exercici exclusiu del poder i la sobirania. Tot i que als països democràtics la sobirania la té el poble, que la delega en els organismes que conformen l'estat per mitjà del vot. Actualment, l'estat ha cedit part del seu poder a organitzacions supranacionals per resoldre problemes que sobrepassen l'àmbit d'acció estatal. Alhora, les regions i les grans ciutats tracten de destacar la seva importància econòmica, històrica i cultural i reclamen administrar i compartir el poder. 4.2. L'estat i la globalització. Els factors que han influït més en la transformació de l'estat tradicional han estat aquests. La globalització de l'economia, perquè actualment els capitals flueixen d'un país a un altre, sense fronteres i creen unes finances globals. La generalització de les noves tecnologies de la informació perquè permeten que aquesta informació navegui per internet en temps real, de manera que no hi ha ni distàncies ni temps d'espera. La Unió Europea és la institució de caràcter supranacional que ha assumit una major part de la sobirania dels seus estats membres. Europa, a través de la UE, ha format un espai comú, integrat per un total de 27 estats, units i econòmicament i coordinats políticament. 4.3. L'estat i la regionalització. Alhora que construeix un món cada vegada més global, creixen en importància els espais locals i regionals. Aquesta situació, tot i que pugui semblar contradictòria, és considerada que forma part del mateix procés de globalització. S'entén com a local o regional aquell territori que té activitat econòmica ben desenvolupada i una personalitat cultural i social ben diferenciada. Tipus de regions. La tipologia és molt diversa. Alguns espais regionals són nacions sense estat, com el Quebec a Canadà, regions molt consolidades i diferenciades com Baviera, Alemanya, grans àrees urbanes o ciutats globals com Nova York, Tòquio i Londres, que són centres d'activitats i decisions pròpies d'una economia global. Aquestes entitats de caràcter local i regional demanen nivells de poder i alguns estats han respost a aquesta petició mitjançant l'aplicació del principi de subsidiarietat per resoldre més bé a les necessitats d'aquesta entitat local o regional. 4.4. La funció de l'estat en l'actualitat. La dispersió de competències ha dut l'estat a perdre la seva exclusivitat en l'exercici del poder. Malgrat això, els estats mantenen la seva rellevància encara que algunes d'aquestes funcions hagin canviat. Els estats són coordinadors de les ciutats que integren el seu territori perquè distribueixen competències i riquesa i asseguren el compliment de les lleis i la igualtat de drets i deures de tots els ciutadans de l'estat.
Els estats garanteixen la creació i manteniment de les infraestructures bàsiques que comuniquen el país i que el connecten amb uns altres països: carreteres, ferrocarrils, ports, aeroports, etc. Els estats coordinen la lluita contra el terrorisme mundial. Tractats, declaracions i organitzacions. Relacions entre estats. Els estats es desenvolupen en relació constant els uns amb els altres. Per això molts dels problemes en què es plantegen afecten de manera semblant altres gran nombre de països i només actuant de manera coordinada és possible arribar a solucionar-los. Per aconseguir una acció conjunta dels estats es prenen una sèrie d'iniciatives, se signen tractats, convenis i declaracions internacionals de drets, a través dels quals els estats es comprometen a realitzar determinades actuacions o evitar-ne d'altres. Es creen organismes supraestatals, és a dir, organitzacions internacionals o supranacionals en les quals els estats deleguen funcions determinades. Tractats, convenis i declaracions internacionals de dret. Actualment hi ha nombrosos tractats signats pels estats sobre les matèries més diverses. També hi ha declaracions internacionals de drets molt diverses. Malgrat que aquests documents de vegades recullen principis essencials per l'humà, no tots els països del món els han signat i acceptat. Entre les declaracions universals destaquen la Declaració Universal dels Drets Humans, la Declaració dels Drets dels Infants, la Declaració sobre l'Eliminació de la Discriminació contra la Dona, etc. A Europa, la declaració de drets més rellevants va ser el Conveni per la Salvaguarda dels Drets Humans, aprovat l'any 1950. Organitzacions supranacionals. Després de la Segona Guerra Mundial ha proliferat la creació d'organitzacions de caràcter supranacional instaurades per resoldre de manera conjunta i coordinada el conjunt de problemes que ha generat la multiplicació de les relacions internacionals. Hi ha organitzacions d'àmbit mundial, com l'Organització de les Nacions Unides i Organització Mundial del Comerç, i d'àmbit continental regional, com la Unió Europea i la Lliga Àrab. Aquestes organitzacions realitzen una important tasca de desenvolupament econòmic i de promoció de la salut, l'educació i la pau. L'Organització de les Nacions Unides. L'Organització de les Nacions Unides, ONU, és la més gran i la més important de les organitzacions supranacionals. Va ser creada el 1945 per 51 estats i ara actualment gairebé tots els estats del món en formen part. Els seus objectius van quedar establerts a la seva carta fundacional, signada el 1945. Mantenir la pau i la seguretat internacional. Fonamentar entre les nacions relacions d'amistat, basant-se en el respecte al principi de la igualtat dels drets i de la lliure determinació dels pobles. Cooperar en la solució dels problemes internacionals i desenvolupar i estimular els respectes als drets humans. Aquests punts citats són alguns dels objectius firmats per la ONU i per altres països. Organitzacions dependents de l'ONU. Relacionades amb l'ONU, es van anar creant unes altres organitzacions amb la finalitat de desenvolupar objectius concrets. Dues de les agències més remarcables són UNICEF, creada per protegir la infància i la joventut, i la UNESCO, que té com a finalitat assolir la pau i el benestar social a través de la cultura. Les ONG. Què són les ONG? Anomenem ONG les entitats de caràcter públic amb fins humanitaris i socials, que no depenen dels governs i que són independents dels estats i partits polítics. Sovint les ONG són integrades per societats, empreses, etc., tot i que també poden ser associacions formades per ciutadans que tenen una determinada motivació per actuar en comú. Les ONG poden estar formades per milers de persones que fan aportacions econòmiques o que recullen fons. Per la seva feina, sovint comptes amb centenars de persones que treballen o que hi col·laboren. La seva força ha esdevingut tan gran que no només actuen als llocs on hi ha problemes, sinó que funcionen com a grups de pressió sobre els governs i les empreses. Les ONG com a xarxes internacionals. Actualment, moltes de les ONG han esdevingut poderoses organitzacions especialitzades.
Algunes es dediquen a promoure accions humanitàries i fan tasques de prevenció o actuacions directes en cas d'emergència davant de conflictes bèl·lics, fams o accidents causats per catàstrofes naturals. En aquest grup se situen la Creu Roja Internacional, Mans Unides, Intermón Oxfam i Metges Sense Fronteres. Unes altres ONG promouen els drets humans i denuncien els llocs on no són respectats. Amnistia Internacional és una d'aquestes organitzacions. També hi ha ONG que tenen com a finalitat la protecció de la natura i la denúncia de la destrucció del medi ambient. Greenpeace i World Wide Fund són les ONG més conegudes internacionalment. El pes creixent de les ONG. La força creixent de les ONG és deguda a la funció essencial que compleixen per satisfer necessitats de la població en aquelles regions del món on els poders polítics estatals no fan aquestes funcions. Molts estats veuen en les ONG un instrument per solucionar problemes d'urgència i de necessitat. En aquestes circumstàncies, el traspàs de responsabilitat es fa en l'àmbit humanitari. Però l'actuació de les ONG va més enllà i es plantegen el desenvolupament integral de les persones, especialment quan els estats no compten amb els mecanismes que calen per donar-hi resposta o solució. Les ONG també serveixen perquè els ciutadans prenguin consciència de problemes determinats i assumeixin responsabilitats en relació amb les causes que cal defensar, sobretot allà on les autoritats públiques se n'han desentès. Àmbits culturals del món. La cultura i les diferències culturals. Anomenem cultura el conjunt de costums, coneixements i manera de viure que un grup de persones sent com a propi i, alhora, diferent dels altres grups. La llengua, la història, les idees socials o polítiques i la religió són elements fonamentals de la cultura de les persones. També formen part de la cultura uns altres aspectes com l'alimentació, la indumentària, la música, etc. Sovint, aquests grups de persones conviu en un mateix territori, però les migracions o moltes altres causes fan que això no sempre sigui així. Les diferències culturals, és a dir, la diversitat cultural, no són degudes a les característiques físiques de les persones, sinó a l'educació, a la manera de viure i de pensar. Totes les cultures tenen el dret de desenvolupar-se lliurement i dignament. El pluralisme cultural o multiculturalitat defensa la coexistència de grups humans diversos i considera que l'altre, sigui qui sigui, no ha de ser vist necessàriament com a competidor, malgrat que posseeixi una cultura diferent de la pròpia. Les cultures s'influeixen entre si. Per això es parla de multiculturalitat, perquè les relacions culturals poden enriquir tothom i ser la base d'una bona convivència i la creació d'interessos comuns. La cultura de masses i de consum. Al costat de les diferents cultures heretades d'un passat més o menys llunyà que predominen a determinades regions del món, avui s'imposa progressivament arreu del planeta l'anomenada cultura de masses. Una de les seves característiques principals és la de la generalització d'unes mateixes pautes de consum. Per això, un nombre cada vegada més gran de persones consumeix productes idèntics, tipus de menjar i roba de vestir, estils de música, etc. De manera que les seves formes culturals, actituds, valors, estils de vida i maneres de comportament són cada vegada més semblants, alhora que es van abandonant les peculiaritats locals. A aquesta homogeneïtzació hi contribueixen tant els mitjans de comunicació com l'augment en el nombre i la facilitat dels transports.
Les seves conseqüències són immediates a tot el planeta. El turisme mundial és també una font de difusió de productes i de canvi de costums. Aquest procés d'uniformar i estendre la cultura del consum origina de vegades tensions i contradiccions en relació amb les cultures locals o tradicionals. Els seus valors es veuen sotmesos a canvis ràpids i a pressions i no sempre són capaces d'assimilar-ho o d'adaptar-s'hi, de manera que moltes vegades aquests processos porten a la seva marginació o desaparició. Potser una solució òptima seria poder integrar i assimilar selectivament i sense imposicions els aspectes positius i renovadors que aquesta cultura de masses pot aportar a les cultures tradicionals.